L'Ajuntament d'Altafulla busca alternatives per ampliar la zona d'aparcament al sector de l'Hort d'en Pau. Per guanyar places s'ha encetat una prova pilota en què ha convertit en carrers de sentit únic els carrers Vinyet i Sínies. El primer serà de sentit únic des del carrer Cabana en direcció cap a Torredembarra, l'altre en sentit contrari, des del camí del Prat. La reconversió temporal en carrers de via única permetrà als vehicles aparcar a banda i banda de la calçada, duplicant les places actuals. La mesura ja ha entrat en funcionament. Els convertim només d'un sentit, perquè els cotxes puguin aparcar als dos cantons, el qual també guanya en aparcaments, i per una altra banda, al fer més estret al carrer, la gent acostuma a córrer menys. Veurem si funciona o no funciona i aleshores farem una valoració si val la pena continuar tot l'any o simplement és un mal de cap per a la resta de veïns.